Aquest és un acte per nosaltres com important. D'una banda, volem recordar, i si podem, no sé si podrem, hi haurà un petit vídeo que havíem preparat de 5 minuts, o imatges, si no, doncs, farem un recordatori de paraula. Respecte, doncs, aquí el que han estat fent això, 10 anys de l'Assemblea Territorial de la Demana, que també coincideix amb els 10 anys de l'Assemblea de Vendavies. D'altra banda, doncs, per arredonir, per complementar, i de fet, és un moment que volem està tot sentit, és la presència de la presenta. Aquest recordo és un acte que s'havia fet la primavera passada. Aquesta primavera passada s'havia de fer l'acte i de molts personals no pot ser, però des del primer moment la presenta va posar a disposició nostra, i aquí sobretot, dinar i de vindre, mirar les gentes, i de tenir gent molt plena, regràcia per tant avui, tant a disposició com fer que poder doncs, avui disposar d'ella. Per tant, doncs, abans d'anar a la paraula, volíem fer així un petit recordatori del que ha estat aquests 10 anys. Nosaltres ja fa, nosaltres, molts dels aquí presents, vinguíem ja de tota una part de Decideix, ens vam anar trobant després, bàsicament sense llocs de restauració, escollidors que sempre fem al voltant de les altres on cafè o poder dintre o que toqui, fins que 10, 15, 20, 30, 40 persones doncs, van decidir arrencar la presó territorial perquè existia. És a dir, de composar com a territorial i com a territorial doncs, d'aquesta manera tenia un cos jurídic i sempre m'ha de recordar totes les persones que d'una forma o altra, totes les entitats, la formen tots, tots els socis, simpatitzants, persones que avui tenen contacte, que heu recolzat, el que donen suport a un dia puntual doncs, a la samarreta, donen la música, una altra peça, però sempre totes les entitats, quan ara que siguin, han de tindre al capdavant els alguns que en principi doncs, són els que eren tot el parell, no? Els que ara funcionen. M'agradaria poder recordar una sèrie de gent que van participar aquí, a la coordinadora, espero no deixar ningú, si deixo algú per endavant les meves disculpes, la Pilar, la Rafael, el Jordi, el Francesc, el Joan, la Carme, l'Octavi, l'Anna, el Carles, el Jordi, el Joan Carles, bé, potser menys un, reitero, és igual, tots plegats, els tots ho estan, són les persones que han fet possible un calendari d'actes i la veritat que aquests dies, al final, malauradament, no podrem passar cap al meu coi, que hi havia una altra cosa que hi havia passat, que era impressionant quan estaves agafant i repassant amb els actes. Realment, la feinada que hem arribat a fer, sobretot que avui, els primers 5 anys, fins a la data de l'octubre, que després ja recordarem, doncs realment va estar espectacular, si no en vol, que penses que volem, on parlem, aquí a Torredembarra, actes de Barcelona, actes de Torredembarra, col·laborar amb les altres entitats locals d'altres municipis que van ajudar a col·laborar perquè era el seu territorial. Per tant, doncs, bé, a ells agraïts i a tots vosaltres, en certa manera, doncs, també el temps i els vols que hem estat dedicant. No? Reitero, per visualitzar, tenia preparat un conjunt d'imatges, 60 imatges que malauradament no podem veure, sempre fa una cosa tècnica, perquè té voluntat de ser aquí en una qualsevol altra pública. Aquí es veia un dels cartells, els personatges, un recordatori ràpid, de les persones que ens han acompanyat, a vegades en una sala, a vegades en una altra sala, a Lluís Llà, a Ramon Tremosa, a Montse Palau, a part de la meva, que no recordo el nom, que ha fet una xerrada sobre les pensions, i moltíssima gent ens han acompanyat, han vingut, han creat espais de debat, han creat espais al carrer, quan va passar les tres diverses vegades, la plaça de Vila, s'ha fet una infinitat. Fins al 12 d'octubre, és especial, una cosa que m'havia remarcat molt que abans de l'octubre s'hagués visualitzat que havíem preparat aquest cartell era que al peu dels cartells hi havia com estat fins a 10 o 12 entitats que aglutinaven tot l'any, tots, sense ser nosaltres, perquè hi havia Òmnium, hi havia els partits polítics, hi havia entitats de tota mena que donaven recolzament al mateix any. Aquesta unitat que malauradament havia sonat estructurada. No entrarem ara en les coses fort. Avui ens haig de veure que volíem era pincellar aquest munt d'actes que hem arribat a fer, un altre dia els podem veure. El que sí que és important per mi, aquest punt és això, la unitat, la perseverança, veure companys i companyes que fa 10 o 11 anys estaven i encara hi són, tot això esperem que ho hem de seguir tirant.
Una mica ja abans d'anar a la paraula de la Miseta, sí que m'agradaria, doncs, l'altre dia, un senyor gran, perquè això ja de pedra tirada, que el del franquisme, doncs, ja va fer les seves lluites, em deia, com ho porteu? Dic, home, doncs, primer malament, portem, certament la gent està un poc més mobilitzada, que hi és. Diu, nen, em fa gràcia dir nen, perquè no som el nen, però bé, sense dir nen, jo, a curt termini, potser no ho veu bé. Tu, a mig termini, potser tampoc. Però si no això, ni avui ni demà, segur que mai, mai, ningú parla de la dependència. Per tant, crec que és una mica la nostra tasca, però mirar, no? Lògicament, ja parlar de personal i tota l'experiència que va tenir des dels anys que va estar per davant de la residència. I abans de donar la paraula, si se m'agradaria llegir, molts de vostès la coneixen, segur, i hem estat uns anys amb activitat frenètica, i en persona, de Tarragona, Barcelona, per la televisió, vull dir, una andada racional al mateix temps. Però crec que una persona com aquesta mereix una presentació d'un currículum que va més enllà de la ex-presidència. No? I si em permet, això és un dia on passes, i no em deu ser, però també no ho sé, màster d'Economia Internacional, primera de grada de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona, catedràtic d'Economia a l'Ordre de Barcelona, a l'àmbit acadèmic és impressionant, no hi entrarem, més que aquesta pincellada que he fet, i a l'àmbit cívic polític, una trajectòria enorme. La trobem molts, va tenir la presidenta, però és que va tenir la presidenta, impulsor de la reforma independentista, sobre el procés, membre de la Comissió Internacional de la Coordinadora Nacional de la Consulta sobre Independència i també Barcelona Decideix, va tindre un passat també amb Esquerra Republicana en el seu moment, per tant, es va conèixer que són els partits des de dins. El 2018, el 24 de març, va ser escollida per secretariat com a presidenta de l'Assemblea. I el 13 de juny del 2020 va ser la candidata desvotada i va tornar a ser reelegida fins a l'any. Els mandats a l'Assemblea caduquen, és bo que les persones no els vagin canviant, i per tant, doncs, ella va quedar en mateix a l'Arsal Càrrec, tenim una nova presidenta, però actualment segueix en aquest àmbit cívic polític portant la nostra veu a un món internacional, com bé que ens transigeix una mica, no?, la tasca que està fent, que és vicepresidenta de la UMPO. La UMPO és una organització internacional de nacions i pobles no representats. Crec que ja fa uns dies l'Assemblea va anar a Nova York i, no?, si ho consideres, doncs, el que no pot fer. El que puc considerar és la paraula i li reitero gràcies per les vostres fets. Gràcies, Quim. És un plaer tornar a ser aquí a Torredembarra. Anys enrere ja havia vingut. No recordo si és l'Assemblea o en Torredembarra decideix o... Bé, bueno, en Rafael Pinyol m'havia convidat a en alguna altra ocasió. Bé, ara estàveu comentant, no? Bueno, primer també la vegada que no vaig venir vam haver de suspendre és perquè vaig agafar la Covid. Just va ser deixar de ser presidenta de l'Assemblea i vaig agafar que no l'havia tingut en tot el període de la pandèmia més fort i just al maig està el ple constituent i al cap de dos dies estava molt refredada, al cap de dos dies em vaig al test i tenia la Covid. Deu ser que em van baixar les defenses, però em vaig posar a repensar una mica i llavors em va agafar el virus. De manera greu, eh? No va ser greu, però clar, no podia venir amb tant gent. En qualsevol cas, ara en Quim parlava una mica, per fer una mica de panoràmica i situar el paper de l'Assemblea d'aquests 10 anys, en Quim s'ha referit, no?, que aquí ja ve començant fora de la Decideix. I crec que és important, no?, també saber una mica com és que l'Assemblea té tant d'èxit i es crea tan forta des del seu inici. Jo crec que hi havia una feina prèvia, que van ser les consultes, que es van constituir plataformes locals, molt desestabilitzades, que van organitzar la consulta en diferents onades, les consultes per la independència. I aquella consulta popular tenia un objectiu, és que acabés havent un referèndum oficial d'independència. Les consultes van ser entre el 2009, que va començar dins d'amunt, i el 2011, que tanca a Barcelona. El referèndum oficial i vincular organitzat per al govern, no?, i votat pel Parlament de Catalunya no es fa fins al 2017.
Per tant, també és bo a vegades tenir una mica de perspectiva de que les coses, doncs, a vegades, els processos com un procés d'alliberament nacional tenen alts i baixos, hi ha feines o hi ha coses que van passant que no es noten fins que de cop i volta estàs en un àlgid i tot esclata. Malauradament, nosaltres no vam saber col·lectivament o institucionalment, no es va saber aprofitar el punt més àlgid després dels dies després del referèndum, però això no vol dir que no se sentís aprofitat en aquell moment, vulgui dir que ja haguem de donar per tancat, doncs, el procés d'independència. Al contrari, de tots els aprenentatges i de tot el que vam aprendre l'1 d'octubre, ens ha de servir, doncs, per fer un millor el proper cop i per acabar, doncs, culminant el procés d'independència. Com deia, l'assemblea, la força que va tenir va ser aquesta xarxa territorial. Moltes d'aquestes coordinadores es van acabar convertint en territorials de l'assemblea. Els impulsors, doncs, van tenir aquesta visió de fer aquesta xarxa territorial molt extensa i també donar-li molta autonomia, molta sobirania a les territorials locals. La qual cosa, que la manifestació del 2012, doncs, va ser tan massiva que va sorprendre que fos tan massiva, no? Perquè el 12 de setembre ens solíem manifestar 10.000, 15.000, 20.000 persones i de cop i volta, doncs, més d'un milió de persones als carrers de Barcelona aquí el 12 de setembre. Això venia de que ja s'havia anat estructurant tota una xarxa que és la que va muntar els autocars i que va esclatar aquell clam d'independència de manera explícita per primer cop amb un lema independentista en una manifestació. Això va canviar l'agenda política dels partits, també perquè en aquell moment vam veure que l'onada era molt forta i que s'havien d'aprofitar electoralment, perquè els partits, doncs, els incentius que tenen, ens agradi o no, hi ha una part d'ideals, però hi ha una part que és claríssima, l'ocupació de poder i de resultats electorals. I bé, aquesta és la primera fase, diguem, el 2012-2017 de l'assemblea, una entitat capaç de mobilitzar enormement, capaç també de fer pressió política amb les seves limitacions, perquè el referèndum ja s'havia hagut de fer el 2014 i al final es va fer el 9N i el referèndum fins al 2017 i sempre hi havia jocats i divisions polítiques, però amb una capacitat també de fer pressió política i d'introduir elements a l'estratègia, fer propostes estratègiques polítiques. L'Assemblea és una entitat que no és un partit, però que és una entitat política, que té un objectiu que és polític. Per exemple, la introducció al referèndum unilateral el 2016, quan semblava que també hi havia una crisi a nivell del Parlament, perquè no es posaven d'acord en com tirar endavant allò, a la CUP no havia votat els pressupostos i el fet que l'Assemblea, doncs, el dos fes per al referèndum, doncs, va ser molt important en aquell moment. Bé, també en aquell moment l'Assemblea, quan ja s'acorda que es fa el referèndum, va fer una cosa que ara ho hem vist amb aquest documental sobre les urnes, que va ser important, que és que va entrar en aquella mena d'estat major que prenia les decisions sobre el referèndum. Això va ser important, aquesta unitat estratègica entre les entitats i el govern i els partits per tirar endavant, doncs és una de les claus que finalment es pogués votar l'octubre. Però també va fer que l'Assemblea perdés distància. Estava dintre, ja no podia fer la mateixa pressió que quan estàs fora i era, doncs, copapatista de les decisions que col·lectivament allà se n'anaven prenent. El referèndum, malauradament, es comet l'error, crec jo, que s'està repetint ara. Quan dic que hem d'aprendre dels errors, doncs no sempre sembla que n'aprenem, de creure en la possibilitat d'un diàleg amb l'Estat. No s'aprofita l'aprensida dels primers dies del referèndum i es fa una crida al diàleg amb l'Estat i s'atura la declaració d'independència, amb la qual cosa tot aquell mes d'octubre, doncs, anem perdent força i l'Estat la va recuperant. Cada dia que passava l'Estat la va recuperant la força que havia perdut i el 3 d'octubre i nosaltres l'acabem perdent. De tal manera que ja quan es fa la declaració el 17 d'octubre, ara ja ho podem dir clarament, és una declaració que ja es fa sense cap mena d'intenció de dur a terme la independència i més càlculs electorals de qui tindrà la culpa si al final hem fet la declaració d'independència. A partir d'aquí és quan
el març del 18, doncs, entro jo a la presidència de l'Assemblea, doncs ens trobem un panorama marcat molt per la repressió i una gran part de l'activitat de les territorials de l'Assemblea i de la pròpia Assemblea és aquest acompanyament de la repressió, supers blocs, fer que donar tot el suport material, moral, als presos, totes les anades a les presons, etc. Vam lluitar bastant perquè això no centrés tota l'activitat de l'Assemblea, perquè al final la repressió té aquest objectiu, que és que oblidis quin és el teu objectiu polític i ja només et centris en estar pendent de la repressió. I de tal manera que el mateix 2018 ja comencem a llançar campanyes com la de consum estratègic, la campanya de cambres, perquè una mica l'anàlisi que es fa des de l'Assemblea en aquell moment és: hem estat molt exitosos en les majoritzacions, les majories democràtiques, però només en manifestacions, només en majories democràtiques, no guanyes, no acabes de vèncer a un estat tan poderós com és l'estat espanyol. I això va ser una cosa que vam veure després de l'octubre, tota la pressió dels lobbies, de les entitats de la societat civil, que es va aplicar amb una violència i una força enorme, que jo un dia tindré més temps i ganes d'escriure-ho, perquè en aquell moment no estava a l'Assemblea com, bueno, era sòcia, però no tenia cap càrrec, però com a economista independentista em tocava defensar la declaració d'independència, que em quedava en minoria als mitjans de comunicació, i vam veure tota aquella pressió al Col·legi d'Advocats, convocant totes les entitats de la societat civil perquè no es fes la declaració d'independència, amb tota aquella pressió que s'exercia sobre la presidència de la Generalitat i que va tenir, va ser un dels elements doncs, que va tenir també un efecte, els empresaris que s'oferien a fer intermediaris. Clar, una de les coses que vam veure a l'Assemblea és que totes aquelles cares que estaven apretant perquè no es respectés el que havia votat el Parlament de Catalunya i el que havia votat la gent en un referèndum, doncs és important que no que estiguessin en mans, com a mínim, si no d'independentistes, de persones no connectades amb els lobbies espanyols de poder, del pont aeri, etc. Per això doncs, vam impulsar doncs, una candidatura al Cambra de Comerç de Barcelona, que va guanyar. També una altra de les coses que es va veure a la tardor és que no teníem els sindicats grans amb capacitat forta de fer vagues generals. Qui va convocar les vagues generals eren sindicats que en aquell moment eren molt petits, amb la qual cosa necessitàvem enfortir doncs, el sindicalisme nacional, que fins i tot a Galícia el tenien més fort que nosaltres, i al País Basc no cal dir-ho, tenen un sindicalisme molt potent. Per tant, una de les coses que vam fer en la campanya des de país doncs va ser fer conscient a la base independentista que si eren treballadors o treballadores en actiu havien de tenir un compromís també sindical, i aquest compromís sindical no sabia tenir-lo amb els grans sindicats vinculats als sindicats estatals, perquè en el moment determinant no els tindríem al nostre costat. No? La campanya de consum estratègic, no? tota aquella campanya de la por, totes aquelles empreses que van canviar la seu, algunes senzillament per fer pressió política. Vam veure doncs, aquesta dependència que teníem d'aquests grans oligopolis, molt i molt lligats amb les portes giratòries, amb el BOE i amb el poder espanyol. Per tant, vam llançar la campanya de consum estratègic per tenir aquesta consciència com a consumidor que políticament pots tenir la teva força també com a consumidor decidint doncs, d'apostar a nivell d'energètiques, etc., per cooperatives o per empreses més petites i desvinculades d'aquests grans oligopolis. En aquest cas, l'estat espanyol ja va veure, vam veure claríssimament que això es podia fer mal, i llavors també ens vam perseguir judicialment aquesta campanya, que encara està pendent. La vam perseguir per dues bandes, utilitzant Foment, utilitzant la patronal, i ara queda pendent la via del jutjat mercantil, que està pendent de sentència. Per sort, finalment, a la Comissió Nacional de Mercats i de la Competència
doncs, on en jugaven moltes milionàries per l'entitat, doncs finalment han arxivat i no ens ocultaran. No? Suposo que com que aquests organismes doncs, també estan molt lligats a la Unió Europea, també els hi feia una mica de vergonya fer segons quines coses que poden tenir conseqüències importants, perquè clar, a la que apliquin això a l'assemblea per a la campanya de consum estratègic, qualsevol entitat que faci una campanya de consum doncs, contra els transgènics o a favor del consum de proximitat o el que sigui, doncs, obririen un precedent molt perillós. En qualsevol cas, encara tenim una via judicial oberta en relació a aquest tema. No? Per tant, una mica el que ha mirat de fer l'assemblea aquests anys és, ens diuen, no? I de seguir defensant políticament la unilateralitat, perquè no perquè creiem que sigui el millor, sinó perquè amb l'estat espanyol que tenim al davant, doncs és la més realista. És dura, és complexa, però és la via més realista. La via d'esperar que ens acabin respectant el dret d'autodeterminació algun dia, doncs a l'assemblea no hem considerat que fos una via absoluta, en cap cas realista, no? Ni pragmàtica. Al contrari del que es pretén dir, doncs creiem que no és en absolut pragmàtica ni realista. Llavors, doncs, aquesta defensa, diguem-ne, del discurs polític sense canviar-lo, doncs ens ha fet una mica antipàtics, no? Perquè quan han començat a girar els discursos, doncs encara que l'assemblea segueixi dient el mateix que deia en els seus fulls de ruta del 2011, el 2013 i el 2014, ara resulta que són radicalíssims i extremistes i no sé quantes coses més, no? Al final, el que nosaltres que l'assemblea ha fet és no moure's del discurs realista, també ser conscient de les dificultats d'aquesta llei, per tant, treballant per ser més forts per poder-la dur a terme amb èxit. L'altra cosa que també ha sigut molt important aquests anys és el front internacional. Llavors, aquest front internacional, que l'assemblea va tenir l'encert també en el seu moment, que sempre va costar, perquè al principi no es veia del tot bé, però es va deixar que es creessin assemblees exteriors arreu del món, doncs això és molt important, està molt important ara, perquè tens aquestes assemblees exteriors a Brussel·les, a Londres, a Nova York, una mica per tot arreu, a Alemanya, que després han fet doncs, de factor catalitzador, no?, de la denúncia, i aquí sí que pots utilitzar la repressió com una eina de denúncia d'aquesta repressió que hem viscut, i per anar sensibilitzant sobre les vulneracions de drets humans. No només des de les assemblees exteriors, sinó que també des de la Secretaria Nacional s'ha potenciat molt aquesta via, es va entrar a la UNPO, aquesta Organització de Nacions i Pobles Sense Estat, no reconeguts, a l'Estat, una organització mundial d'aquest tipus, que té un estat que està format doncs, per advocats, experts en drets humans, no és que sigui una organització molt gran i molt potent, té recursos limitats, però els té especialitzats. Estem especialitzats en la lluita de totes les nacions sense estat, moltes de les quals doncs, pateixen una repressió d'una escala i d'una amplitud molt pitjor que la que patim nosaltres. Però al final, els mecanismes de la repressió, els moviments d'autodeterminació, els moviments independentistes, són els mateixos. El fet d'entrar també a finals del 18, principis del 19, en aquesta organització, va fer que ens assessoréssim molt bé sobre com des de la societat civil, com des d'una entitat com la SAMEC, podem participar en fòrums de drets humans, tant de Nacions Unides, com de l'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa, com accedir, com denunciar coses a Nacions Unides, als relators de Nacions Unides, i tot això, a poc a poc, va tenir el seu efecte. Quan s'aconsegueix el primer pronunciament fort, que és el del grup de treball de detencions arbitràries, dient que se'ls ha detingut arbitràriament i que se'ls ha de liberar, doncs aquella acció que es va fer amb un advocat internacional de renom va ser finançada al 50% per l'Assemblea i al 50% per l'ONU. Després d'aquesta acció que va sortir ara fa unes setmanes, també un dictamen molt favorable, dient que Espanya havia vulnerat un article del Conveni de Drets Polítics amb la suspensió dels diputats prèvia al judici i prèvia a la sentència, doncs també va ser una acció que l'Assemblea ens hi vam implicar,
tant mirant d'ajudar a convèncer els partits de que ho fessin com finançar-la. I ara, doncs la setmana passada, doncs a Nova York vam presentar un informe que ha fet la UPO, que ens va molt bé perquè fa aquest discurs en què analitza el tipus d'eines de repressió que s'utilitzen contra el moviment de l'artista català, com per exemple l'espionatge amb Pegasus, com per exemple doncs, les limitacions al dret de manifestació, bé, tota una sèrie de tipologia de vulneracions de drets, i com són les mateixes que està utilitzant Turquia, que està utilitzant la Xina contra els uigurs o contra els taiwanès, contra els tibetans, com són les mateixes que estan utilitzant règims totalment autoritaris. I el més important de tot és que aquest informe el que diu és que el fet que un estat, una democràcia liberal de l'Europa occidental estigui fent servir aquestes eines fa que els sigui molt més fàcil a tots aquests estats autoritaris aplicar-les. I que això delimita la posició de les democràcies liberals d'imposar-se o de donar lliçons en aquests estats més autoritaris. Un exemple que surt en aquest informe, que és molt il·lustratiu, és l'editorial d'un diari xinès, un dels més importants diaris de la Xina, que li deia al president de Taiwan no et queixis que si estiguessis a la província de Catalunya estaries a la presó. I com que estàs a Taiwan, al mig de la Xina, de moment no estàs a la presó. Llavors, bé, doncs anar fent, això és una, a veure, és una tasca que a vegades te n'adones, no? Ara aquesta setmana passada que estàvem allà, que vam anar a veure també altres organitzacions de drets humans, és com una gota a l'oceà i has de ficar molta pedra i això no ens portarà a la independència. No vindrà un tribunal a dir, mira, que us han fet això, ja us podem independitzar i tots seran flors i violes. Això no serà així. Però sí que és veritat que fa que quan tornem a fer el que hem de fer sigui més comprensible. De la mateixa manera que que va ser el que sí que ha quedat, ens vam reunir amb, bueno, una reunió que no ha fet pública, però ens vam reunir amb un assessor d'un comitè del Congrés i del Senat dels Estats Units, que és el que té com a competència les relacions amb l'Organització per la Seguretat i la Cooperació Europea. I aquest senyor ens deia, li vaig dir, bueno, i com coneixes que es casava? I la veritat és que no. I bueno, anàvem parlant i anàvem explicant coses i en un moment donat parlo del referèndum de l'1 d'octubre i diu, ah sí, això sí que me'n recordo. Les imatges de la violència, el que ha quedat a la memòria són les imatges de la violència policial exercida en el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre. Per tant, allò està allà, no? I aquesta, per tant, significa que hi ha determinats límits, no? Que si haguéssim aguantat el carrer defensant les institucions i la violència hagués incrementat de nivell i ja les opinions públiques estaven molt sensibilitzades des de l'1 i el 3 d'octubre, si jo hagués continuat, doncs la pressió de les opinions públiques, que hagués continuat 40 dies, la pressió de les opinions públiques doncs potser hagués tingut un efecte sobre els seus governs. Per tant, no amb aquests pronunciaments, amb aquestes explicacions de les vulneracions de drets, no ens donaran la independència de manera automàtica, però sí que sensibilitzen i sí que ens preparen més per quan acabem fent fets consumats, que és com la majoria de les independències del món s'han fet. Ens podem omplir la boca amb el Quebec i Escòcia, però segueixen sense ser independents. I la majoria d'estats que s'han independitzat doncs, ho han fet unilateralment, sense acord amb l'estat, i en molts sense armes. Totes les repúbliques bàltiques, Letònia, Estònia, Letònia, doncs al final van aguantar i al final doncs, els tancs de la Unió Soviètica en aquell moment doncs, no van acabar actuant. Després,
Bé, això pel que fa una mica al front internacional, que també el Quim em deia que ho expliqués una mica, doncs per això m'he estès una mica més. L'altre pot, diguem-ne, que aquests anys, aquests altres anys, potser ens podem sentir més insatisfets, menys satisfets, és la institucional, no? El front institucional, perquè al final necessites uns lideratges, necessites... Nosaltres volem fer la independència de manera democràtica i no violenta. No violenta, que nosaltres és pacífica. No violenta és com el que vam fer l'1 d'octubre, no? No ens entrem a casa perquè ens pagaven, sinó que es van fer estratègies de protegir les urnes, de protegir les escoles, de fer... Doncs, es va defensar de manera no violenta aquell referèndum. Doncs aquesta una independència, si la volem fer majories democràtiques, hem de comptar mínimament amb les institucions, si més no, un Parlament que la declari, que siguin els lideratges que diguin, escolta, això és una cosa que s'ha fet democràticament, aquí hi ha una majoria i nosaltres en som els seus representants democràtics i per tant, som el govern, diguem-ne, naixent de la República. En el front institucional, el que havia servit fins al 2017 de pressió, des del 2017, des de després del 21 de desembre, ja no ha deixat de no funcionar. És a dir, a vegades miro de pensar-hi per què no ha funcionat, no? Perquè encara que sortia el 11 de setembre i feien pressió, doncs ja no funcionava de la mateixa manera que abans. Bé, jo crec que d'entrada un element clau és la repressió. Previ al 2017, tu des de l'Assemblea podries fer pressió i què passava? Doncs que, coi, si no sabien, doncs no ens deixaríem de votar. Amb la repressió durant uns anys ens han tingut el vot captiu, concretament. El pànic que ens feia a tots que el govern de Catalunya pogués caure en mans no independentistes en aquest context de repressió i post-octubre era terrible, no? Per tant, això, independentment del que fessin, és que, bueno, són els nostres i a més estan reprimits i estan a la presó, els hem de votar. Per altra banda, la repressió també actua que la pressió que puguis fer des de fora tingui menys efecte, perquè abans del 2017, no, una part important, i ho hem anat explicant, de la classe política no era conscient dels riscos i de com actuaria l'Estat en el nivell de repressió. Jo recordo que es pensaven que inhabilitacions i multes, com el nou llibre, no? Inhabilitacions i multes, però no tenien que hi hauria presons i presons elevades. Llavors, clar, abans era, bueno, no us apretava, sinó perdia vots, o si els perdia, en aquell moment era encara Convergència, el PDeCAT, els guanyava Esquerra, i un per l'altre, doncs la competència electoral actuava de manera a que tinguessin milles, no? Després ja no funcionen igual, perquè clar, tu ja els pots anar apretant, i vol dir, mira, jo ara ja tinc uns quants a la presó, en tinc uns altres en judicis pendents, ara una mica de calma i volia que ara deixem passar el temps, no? Llavors, bueno, això és una cosa, però clar, la degradació del panorama institucional a la que hem arribat i que avui en tenim un exemple, no? I ahir i aquests dies, cada vegada és un pas més enrere, vull dir, ja estem en un punt de degradació que ja no és que es digui, doncs, escolta, doncs, tenim una estratègia, però la fem a tants anys vista, perquè primer és que no hi ha ni estratègia, perquè si a nosaltres ens diguessin, mira, creiem que és millor esperar que arribin les sentències d'Estrasburg perquè aleshores, creiem que, però mentrestant ens anem preparant i anem fent això i això altre i allò de més enllà. Doncs al final, doncs probablement la majoria de l'independentisme ho acceptaria. Però perquè tens un, bueno, tindries un horitzó, es veuria i es veuria que es va en aquella direcció. Però no es veu per enlloc, és a dir, es va fer aquest govern independentista que anava demanant que hi hagués un govern independentista i que tingués un pla per fer la independència. No es van posar d'acord en cap pla per fer la independència, ho van arreglar de pressa i corrents
en l'acord de govern Junts Esquerra, dient, bueno, no parlarem de l'estratègia, però ja es crearà una direcció estratègica que serà la que parlarà de l'estratègia. No s'ha fet la direcció estratègica, no s'ha parlat d'estratègia, estan governant junts perquè es reparteixen les conselleries, però sense cap mena de projecte, comú. Llavors, quan, en aquest context, en el darrer full de ruta de l'Assemblea, doncs, va aparèixer aquesta idea doncs, de la llista cívica com una opció, si realment es desaprofita totalment, sembla que es va pel camí, desaprofita totalment, aquesta majoria del 52% del vot independentista que es va tenir a les darreres eleccions al Parlament de Catalunya. Per tant, bueno, l'Assemblea és arriscat, perquè un tipus de proposta d'aquest tipus, encara que no fos la pròpia Assemblea la que es presentés a les eleccions, sinó que hagués de buscar gent i els impulsés i tal, doncs és arriscat, però és que bueno, ha arribat un moment que es veu que s'està doncs, en una situació de blocatge total i absolut de la qual no sabem quin element pot acabar trencant. No? I al final l'Assemblea no és una entitat que hagi nascut per durar i durar i durar. De fet, celebrar commemorar els 10 anys és un fracàs de l'Assemblea. L'Assemblea es preveia que 10 anys o menys ja estaria tot fet i ja es podria dissoldre, però l'Assemblea no ha de continuar després de la independència, té només aquest objectiu. Per tant, ha de tenir una mica aquesta capacitat d'arriscar, perquè l'altra cosa que també, ja per acabar, també vull dir, és que en un moviment d'alliberament nacional, que és una cosa molt complicada, fer un procés d'independència contra un estat del tipus que és l'estat espanyol, doncs és evident que jugant amb les peces només dels partits polítics que tenen incentius a curt termini, de repartiment de càrrecs, d'ocupar institucions, no ens en sortirem. Per tant, necessitem una societat civil forta que faci tota la feina que es pugui fer en tots els àmbits aquests que us he explicat, els hi vagin acudint al secretariat i a les territorials i totes les propostes que puguin anar sortint i que mobilitzi i que faci aquesta pressió política. Necessitem gent que estigui completament despresa, que sigui voluntària, que estigui completament despresa d'interessos a curt termini, d'ocupació de llocs de poder remunerats a les institucions autonòmiques, diputacions, ajuntaments. Els necessitem perquè, com deia, necessitem una majoria democràtica i, per tant, en algun moment ens has d'acreditar el conjunt de les institucions democràtiques d'aquest país mentre no prohibeixin que els partits independentistes es presentin a les eleccions, doncs has de poder acreditar aquestes majories, però a la vegada necessitem una societat civil forta i que tingui i que estigui mobilitzada, que protesti contra l'Estat i quan convé també contra els nostres propis representants com es va fer l'11 de setembre, no? Que al final el 11 de setembre vam expressar el dret de manifestació o el dret de protesta, no? Vam sortir i va sorprendre que, perquè no era fàcil, vull dir, quan estàs sentint tots els mitjans de comunicació mal parlant de la manifestació, mal parlant de l'Assemblea, totes les tertúlies durant 10 dies seguits, llavors a la gent és que la gent no, bueno, no sé, i bueno, sempre sorprèn i també va ser un bon senyal de la capacitat de mobilització que segueix mantenint l'Assemblea, independentment de que li vagi més de cara o menys el context polític, que les institucions o els partits polítics l'acompanyin més o menys. En aquests moments és molt menys que la primera fase inicial dels primers anys de l'Assemblea. Per tant, doncs, demanar-vos això, que mantinguem aquest optimisme, mantinguem un mínim optimisme. Ara ho dèiem amb el Rafael Pinyol també, una mica comparant-nos a Catalunya, al final s'assembla molt a Itàlia. Encara no som independents com Itàlia. No, i no ho dic per Mario Lodi, ho dic per tots els seus governs de coalició i per la relació que tenen amb la política els italians i la societat civil italiana i els empresaris italians i els treballadors italians, etc. No? Que és, bueno, una cosa és la política institucional i l'altra és
la vida i l'activitat que va molt més enllà, que pot estar en crisi el govern italià i estar-se ratllant i estar trencant governs i eleccions i ara aquest i ara l'altre i ara anomeno un president que quasi que m'anomena la Unió Europea, però al final els italians doncs van tirant i la societat civil doncs, segueix sent relativament forta a Itàlia. No? Doncs una mica doncs, el cas català, jo crec que això també és un factor a tenir en compte. Molt més important, molt més difícil, perquè nosaltres, a més, estem en un moviment d'alliberament, en un moviment que té com a objectiu la independència, però al final les societats són molt més complexes i no els seus governants en un moment determinat mai les acaben de representar al 100% i la capacitat que té la societat de transformació és molt gran, ho hem demostrat en els darrers anys i ho tornarem a demostrar. Per tant, força i, com deia el Pompeu Fabra, l'últim que s'ha d'abandonar és ni la tasca ni l'esperança. Per tant, esperança i tasca. Aquesta capacitat de seguir picant en pedra, perquè també una frase que m'agradava fer fa uns anys era aquesta que va, a vegades doncs, la gota que va fer la pedra per la seva persistència, aquesta capacitat de persistir i d'acabar foradant la pedra més dura, doncs la tenim. Per tant, endavant i visca la Sagrera, visca Catalunya Lliure. Es fa
I per tant també l'assemblea, doncs, que hi ha, s'ha detallat i està prevista una consulta als socis, doncs també suposo que decidiran si decideixen impulsar una candidatura, si troben les persones per fer-ho, si tenen els suports per fer-ho, no ho sabem encara, si hi haurà aquesta opció o no hi serà. No sé si té resposta satisfactòriament, però més no crec que pugui dir que em pugui dir. No. L'assemblea, això, si és veritat, bueno, sí que ho va defensar per Junts pel Sí, segurament. Sí, bueno. En tot cas, sou prou madurs, tots, plegats, per prendre el vostre vot de la manera que feu un vot conscient i perquè el vot sigui determinat. També és legítim, si jo no vos diré no voteu o no voteu en blanc, és a dir... Vaig defensar abans de les eleccions del 14 de febrer internament dintre de la SACE, que ja hi havia gent que volia dir que es votés només a Junts per Cat i no a nosaltres, o hi havia propostes també d'impulsar la meva candidatura o que la SACE s'hi fiqués més, i m'hi vaig mostrar contrària, no? Perquè vaig pensar que s'ha de donar una altra oportunitat, hi ha un repte que supera el 50% dels vots, estàvem en plena pandèmia, el context era el que era, en aquell moment t'hagués dit que no, que hagués de votar que hagués fet el 50% dels vots. Quan veus que el succeeix el 50% dels vots i no serveix de res, doncs aleshores jo ara ja no em veig amb la mateixa capacitat que abans del 14 de febrer del 2021, que li deia a tothom, voteu aquí, us sentiu més proper, però voteu el partit independentista, eh? No puc dir de la mateixa manera que ho heu dit abans del 14 de febrer del 2021. Perquè a més aquest repte del 50% és que també era una de les coses que els partits ens retreien. És que clar, no tenim prou majoria, hem de superar el 50% del vot a les eleccions. I vaig dir, perfecte, posem el full de ruta, vinga, repte assumit. Val, repte assumit i llavors també vam començar a dir que tampoc era suficient. Llavors, al final també, avui feia broma en un xat que tenim amics, companys del Comitè Permanent de l'Assemblea, quan parlàvem d'això de la proposta aquesta de claretat, de la llei de claretat, que si voleu també us ho explico una mica. Un company, que havia sigut coordinador de la Comissió d'Estratègia i Discurs, va parlar un padró, posa en el xat, potser el que ens haurem de demanar és quines són les condicions per poder exercir la unilateralitat, que ens les diguin. No? Perquè nosaltres, com a Assemblea, hem dit unes quantes. Hem dit que hi ha els sindicats més forts, que estiguem a les cases de comerç, els col·legis professionals, descontractem-nos, fem sobirania fiscal, tinguem pronunciaments internacionals, haguem acreditat totes aquestes vulneracions de drets, bueno, hem dit unes quantes. Que ens diguin ells quantes i quan, no? En un pla, doncs, hem de fer aquestes coses i llavors, doncs, diuen que no han renunciat a la unilateralitat, doncs, quant de temps hauran d'aguantar aquest que hi ha d'accés a resultats, no?, que normalitza la situació i que dona la sensació, doncs, que hi ha una cosa que està calmada, que donin ells les condicions per tornar a exercir l'autodeterminació, per tornar exercir la unilateralitat. Aquest 1 d'octubre, com veus la possibilitat de realment de ser una bona manifestació ciutadana, veient que l'Assemblea fa també actes per abans del matí a nivells locals. Jo penso que tot el esforç s'havia de fer per consultar-nos a Barcelona. Crec que la decisió que
No, se n'han fet altres anys, eh? No, a veure, no ho veig... No ho veig contradictor, vaja, no crec que tingui cap efecte perquè la manifestació és a les 6 de la tarda. Llavors els autocars surten, doncs no sé si no era a les 2, no? Per arribar al temps des de les 6 de la tarda a Barcelona. Vull dir que a les 10 del matí a la plaça d'Octubre es faci un acte de totes les entitats del poble. Ja hi ha aquesta tradició d'aquests darrers 5 anys de fer actes a cada lloc, perquè al final l'1 d'octubre és diferent de l'11 de setembre en aquest sentit, no? Que va ser la caiguda de Barcelona i sempre tradicionalment les manifestacions s'han fet a Barcelona, sinó que l'1 d'octubre està molt vinculat a tota la xarxa i a tot el teixit que es va aconseguir, no? Informal, formal, i a totes les entitats, partits, una mica tota la xarxa que es va fer a cada municipi que es va votar al referèndum. Llavors tampoc li pots dir a la gent, trenqueu això i no feu res l'1 d'octubre. Llavors jo crec que la manifestació, bueno, la concentració, la manifestació de passeig de Lluís Companys, doncs anirà bé, i de la mateixa manera que abans de l'11 de setembre doncs, que ens abstraiem, i justament com pitjor vagi la política institucional, doncs més ens hem de manifestar, i més hi hem de ser, i més hem d'estar allà. Per tant la manifestació de la tarda és l'acte central, que l'assemblea també convoca, i a banda, doncs, igual que el divendres a la nit, hi ha gent que fa coses al matí, i altra gent que les farà el divendres el 30 de setembre a les vetlles, vull dir que això s'ha fet una mica sempre. De fet, l'any passat, ja com a assemblea, que en aquell moment el Consell no va proposar res per l'octubre, però com a assemblea jo també volia fer unes marxes a 1 d'octubre, i en el grup de treball i les territorials de l'assemblea, el grup de treball intern que teníem a l'assemblea, van dir no, perquè l'1 d'octubre volem fer actes, ja estan previstos i es volen fer actes als col·legis i cada poble doncs, té la seva cosa per fer el vespre de l'1. Llavors vam acabar fent unes marxes que vam fer de Països Catalans, les vam acabar fent el dissabte 2 l'any passat. No veig problema, al contrari, com més sortir tot el país i més la gent sortir al carrer, arreu i a totes les hores, aquest cap de setmana, millor. El Rafael Vinal, volies afegir alguna cosa? Bueno, ja ho has explicat perfectament. És a dir, l'assemblea en principi havia pensat el diumenge fer repetir les marxes que ja es van fer l'any passat i precisament quan se va convocar per part del Consell per la República aquest acte de Barcelona, se va modificar el programa dient el dematí que es facin actes locals i l'assemblea doni suport a la tarda a aquest acte unitari. És a dir, que des de l'assemblea ja es va modificar això perquè fos realment compatible amb les dues coses. No? Sí? I aquí què feu? Bé, així ja per tancar l'acte, que havia previst abans no podia, no? Recordar que ha passat demà, fa 5 anys, d'una data que tots tenim al cap, 1 d'octubre, per diversos motius, per il·lusió, per por, per implicació, el simple fet que comença un dret que és personal, que és decidit per tot compte que vol ser gran o per ser gran, per tot plegat, el 1 d'octubre forma part de la memòria, la nostra. Llavors esperava que es vegi una mica la gent, doncs en el cas que hagués a Barcelona, a la tarda de 5, és un acte vital, en el Consell de la República, l'Assemblea, l'Òmnium Cultural, la Ciència de Municipis per la Independència, la Intersindical, Cambra de Comerç, la qual cosa que recuperem, no des del punt de vista de partits polítics, però sí que fa política, com a gent política, com he dit abans a la gent, una certa transversalitat. Per tant, és un acte potent i contemplat. En clau local, bé, en clau local no farem cap acte concret, però sí que engeguem en certa manera el que diríem una campanya, que no és avui ni demà, sinó que serà una mica perseverant, que és per quan un espai públic o un carrer en l'octubre torna a parlar del Parc Espinosià. És un dia clau, és un dia que molts torrents i torrentes van exercir el nostre dret, van defensar alguns d'ells, doncs, un col·legi que es va tancar, altres van poder arribar al recompte final. És un dia que queda la memòria. I creiem, i considerem que és a l'Assemblea almenys, doncs que té que haver un espai públic al qual recordi aquella data. Està la petició feta, de moment l'Ajuntament no ens ha dit si no,
engegar aquests cartells que avui s'han posat a disposició. Si algú de vostès vol marxar o vol agafar, doncs en un espai privat, públic, en compte, som els públics sense dir el mateix, hi ha una assemblea, per tant, que després ens trobem que tinguem volants allals per enganxar a qualsevol lloc, però sempre doncs, el marge que tenen els públics a seva, on sigui, engegarem aquesta campanya i que ens farem cosa per les xarxes. Demanem, durant per totes, tants des dies i pobles de Catalunya que tinguem un carrer. Això és a dir que la campanya en clau local que d'ara, i no deixem la carta. D'altra banda, ja sí que per anar tancant, a part de l'agraïment, que reitero, a la Lisenda, realment ens hem pinzellat un passat il·lusionant, un present difícil i un futur que vol ser continuat. Cal continuar una mica en pedra, segurament en debat, preguntar doncs, a qui s'ha de votar, o vam fer moltes campanyes, vam parlar del procés del país que volíem, vam parlar del procés constituent, i molta feina s'ha fet que potser passa, i el voldré tornar a explicar pedagògicament per què vam arribar a l'1 d'octubre, vull dir que no sé si com vostres vam aixecar, ah, ho farem poc, no, simplement vam sumar tot aquest personal, bo i dolent. I bo i dolent perquè una de les coses que se'n parla poc, jo personalment sempre, públicament reitero, és que va haver vots que no. Recordem que va haver 2 o 3% de gent que creu en democràcia i que va anar, i tot el barri també, i va votar no. Jo sempre dic, i me trec la barreta de l'aquestes. Nosaltres ho cal dir, i aquesta gent també. Per tant, doncs, ja per anar acabant, solament un agraïment molt especial. La repressió que apuntava des de l'abans, malauradament, es va començar a afectar, va dir els presidents, les autoritats, els polítics, després en aquella cascada, que es diu, ha arribat també doncs, a gent de base, amics i companys aquí de Rodemarra que han tingut malauradament doncs, una imputació, doncs encara hi estan. Per tant, doncs, defensar la feina i en aplaudiment i ara volem de per tot plegat pel grup de juristes de l'Alta Solidària que sempre, quan tinguem petits problemes o grans problemes, està i ha estat i consta de companys i companys que algú a la sala està que dic, són, com diu no em ve ara, el de bona gent. Sou molt bona gent, realment sou molt bona gent. Gràcies per tot. Absolutament represaliats, però en camps de concentració, camps de treball, bueno, és una cosa bàrbara. Vam tenir una reunió amb el... Ells es tenen el World Uyghur Congress, que és la seva organització política, a l'exili, perquè clar, ja estem completament reprimits, i una organització que hem creat de drets humans, específica de drets humans, que va defensant la causa a tribunals internacionals, bueno, com estem fent ara nosaltres. I en aquesta reunió, quan anàvem parlant de moltes coses, i en un moment, això és el que els passa a ells, no? I en un moment donat, el president d'aquesta organització de drets humans, que viu als Estats Units, un senyor doncs, molt agradable i molt preparat, ens va dir, és que jo tenia molta esperança en els catalans. Diu, perquè veia aquelles manifestacions que fèieu, diu, i em pensava que ho aconseguiríeu, no? I clar, m'he quedat una mica de segur. Llavors, tinguem present això, que potser tot el món no ens mirava, però els pobles sense estat sí que ens tenien, ens van tenir com un referent, érem la punta de llança. Per tant, ja no és només per nosaltres, sinó com un exemple de com els conflictes i les nacions que tenen aquest dret a l'autodeterminació, doncs, que és un instrument de pau,
perquè també es va dir en una d'aquestes xerrades de Nova York, el 70% dels conflictes violents que hi ha al món tenen per causa la repressió de minories ètniques, les minories nacionals, de pobles sense estat. Llavors, resoldre i respectar els drets de totes les nacions i dels pobles del món és una solució també als conflictes arreu, no? És un instrument de pau, i així es va dir la carta de l'autodeterminació, no? Perquè els pobles tenen dret a autodeterminar-se i decidir lliurement el seu futur sense imperialismes, colonialismes ni imposicions. Per tant, també, com a punta de llança que hem estat, i ho hem de tornar a ser, també és important que nosaltres ens en sortim, perquè és un exemple també per als altres pobles.